Bona tarda des de Sant Boi de Llobregat. Avui dilluns 15 d'octubre del 2012, són més o menys les 3:40 de la tarda i estic passejant pel carrer Vermell. Aquest carrer Vermell està situat a el que és l'antic centre, o el que es diu centre, no?, de la part antiga de Sant Boi. Ja dic que fa un dia molt maco. Tenim més o menys 20 graus. I bé, ja heu vist. Això és el carrer Vermell a Sant Boi. Molt mogut. Que tingueu una molt bona tarda des de Sant Boi de Llobregat.